quasi tot. Les patim paraules. Sí, sí. Crec que és... que salva moltes vides al Go i a l'Esplai, també. Mm-hmm. En el sentit de que, bueno, que és un... un espai on vius coses que no... és difícil viure en altres llocs, no? El fet de compartir, estar a la muntanya, perdre's, passar gana... no? Moments molt, molt forts d'interacció amb els, no? De convivència, no? Bueno, sí, jo tinc molt bons records, la veritat és que per mi va ser un abans i un després. Sí. Home, segur que en la manera com aprens a sostenir la mirada de l'infant, a saber transmetre coneixement sense, gairebé sense parlar, sense haver de fer classes magistrals, saps? Sí, estar davant de l'infant i fer-li viure com quelcom significatiu a la seva vida. I això, si ho vaig aprendre algun lloc, va ser l'Esplai. També és veritat, clar, jo no vaig anar de nen a l'Esplai, jo havia anat a colònies i així, però vaig entrar-hi com a monitor ja. I llavors, clar, va ser com les primeres responsabilitats que vaig tenir de ser, bueno, això, ser responsable de criatures, no? I sense tenir encara la formació, després ja em vaig trobar el carnet de monitor i va venir totes les formacions possibles, però en aquell moment era de dir, et plantes davant d'un grup de nens i nenes i sigues creatiu i sigues transmissor i sigues com obert, no? I sigues transparent per ells i elles. Mm. Bueno, jo crec que és la gran... o sigui, és una escola, no? Quan ets cap, quan ets monitor i has fet colònies i campaments i a sobre de, després havíem fet altres activitats al lleure, no? Havíem sigut cap monitors de l'Estiu Esteu també o d'alguns campaments de la Pere Terrés, algunes colònies. Vull dir que hem fet moltes coses aquestes i això, i a part, ja et dic que ells com a educadors molt més, i això ens dona unes tables també que quan ens posem davant dels infants i dels joves i dels nens, doncs sabem com comunicar-nos amb ells, no? I això, evidentment, si haguéssim vingut potser només al món de la música, de dir, mira, som músics, anem a fer algun missatge. Potser no hagués tingut la mateixa potència i veritat i no, o sigui, realment, jo crec que és una cosa que ens ha donat l'aprenentatge per fer el que fem, no?, d'aquesta manera. I també una cosa que ara últimament, que, no, que amb el Riqui en parlàvem ahir, que ara està molt sobre la taula el tema de les noves pedagogies. Ja, no, ara tota la vida ha estat el tema de quina és la pedagogia bona per educar els infants, no? I ara es torna a parlar doncs, de tot el tema de l'escola pública, no? I, hosti, jo crec que hi ha algú a l'Esplai del Cau que vam aprendre, que va ser molt important, que l'activitat era anar a la muntanya. O sigui, l'activitat era estar amb els nens. I ja està. I ja està. Mm-hmm. Després ja van venir els centres d'interès, els eixos d'animació, complicar les vetlles, jocs de nit... Vale, tot això està molt bé com a envoltori, però que l'activitat principal era un bosc, o era anar a fer una ruta i... ja està, o sigui, aquesta era l'activitat, no? La vivència que teníem uns amb els altres, no?